representatiu del Col·legi de Lourdes. És una cantata que lliga, ja ho veurem, després en l'explicació, en la conferència que ens farà la professora Maria Campillo, perquè dediquem aquest acte a la commemoració de Tirant lo Blanc. Si us sembla, començarem. El Tirant lo Blanc que tot seguit sentirem és una cantata per a narrador, cor infantil i orquestra, basada en la novel·la de Joan Albert Martorell. Els textos i gloses són una adaptació de la Núria Albó i la música és d'Antoni Ros Barbà. Aquesta cantata va ser estrenada l'any 1977 en una trobada de corals infantils de Catalunya. L'adaptació de la Núria Albó en fa és una síntesi on s'hi recullen els moments més importants i significatius de l'obra. El combat heroi, la valentia i l'estratègia del jove gentil cavaller i la seva clara història d'amor, un amor apassionat que va donar sentit al seu fet d'armes. La mort de Tirant no és explícita en aquesta reproducció, però tampoc n'és escamotejada. Ha quedat convertida en un darrer cant de comiat en espera que, més endavant, tots els nens que l'han acompanyat joiosament a la batalla el retrobin amb tot el goig i dolor de la seva intensa vida en les pàgines de l'obra. Respecte a la música, Antoni Ros Marvà ens diu que ha intentat fer un cert neopopularisme. A partir de les fonts de la nostra cançó popular, ha pretès que la dia fins a ser un simfònic popular i que els infants es familiaritzin amb els melismes de la nostra música popular. Ha intentat així mateix de fer que els nens s'identifiquin amb la música de la nostra època i es diverteixin cantant. El grup de nens que avui ens interpreta aquesta cantata pertanyen a dues formacions. La Coral Infantil Espurna de Barcelona, dirigida per la Tess Jiménez, professora d'aquest centre, i tot una mica de persones. Coral que precisament l'any d'aquest curs passat va celebrar el seu 25è aniversari. I la Coral Infantil del Col·legi de Lourdes de Barcelona, dirigida per Toni Junquera, que a més és alumne d'aquesta escola de mestres. Cantar una coral infantil és pels nens una activitat purament opcional i única i, per tant, comporta assajos fora de l'horari escolar. És a través del concert, aquest concert és una mostra, que els nens poden mostrar els resultats de tot el seu treball previ. Aquest treball, encara que ben segur els ha comportat esforços, els ha suposat també compartir tot un seguit de vivències a través de la música. I és que, a més, per als nens, poder cantar junts vol dir sentir i gaudir de l'emoció i la joia que el cant col·lectiu suposa. El grup instrumental que avui ens acompanya és més reduït que el que contempla l'original de la cantata. Així doncs, el grup que sentirem està compost per els instruments que els que ja hi éreu abans, ja us els han presentat, no pels que hi éreu, el piano, el violoncel, dues flautes, un oboè, un clarinet, una trompa i dos percussionistes que toquen diversos instruments. I pel que fa referència al narrador i als actors, crec que no els cal presentació. Vosaltres mateixos ja els anireu a conèixer. I res més, que tingueu una bona audició. Thank you.
encara del Principat de Gal·les i de Cornualla i d'Irlanda, notifico a tothom, i generalment a emperadors, reis, ducs, comtes i marquesos, prínceps, nobles cavallers i gentils homes, que han estat celebrades festes en aquests meus regnes i que, havent tingut cavallers de armes a tot ultrança, cal que conoc si a dada aquell que millor ho haurà fet. Per això, ordeno, mano sentencio, donar la mundana glòria, honor i fama al virtuós cavaller Tirant Blanc, fet cavaller per la meva pròpia mà. Que sigui publicat als quatre vents, que és el millor dels cavallers, i encara mano que sigui pujat sobre un gran cavall tot blanc, com el gloriós cavaller Monsenyor Sant Jordi, i que siguin celebrades festes que durin 15 dies. I perquè tothom conegui la veritat d'aquest saber, he signat aquesta carta en tinta vermella i l'he segellada amb el meu segell. Jo, el rei Enric. Tal com havia promès en rebre l'ordre de cavalleria, Tirant lo Blanc estava sempre disposat a acudir en defensa de la llei i de la justícia, fos on fos que les veiés atropellades. Per això, la seva fama es va escampar per tot el món i, escaient-se a Sicília, va ser pregat per l'emperador de Constantinoble que el volgués anar a ajudar, car els turcs no solament li havien pres la major part de les seves terres, sinó que li havien mort el seu únic fill. Tirant lo Blanc va accedir noblement i el rei de Sicília va donar ordres que aparellessin 11 galeres. Es posaren un gran cadafal per mirar les galeres com venien.
Quan Tirant va saber que l'emperador era tant en aquell lloc, va fer treure dues banderes grans de Sicília i una de les seves, i va fer armar tres cavallers, tots vestits de blancs, sense sobrevestes. I cadascú tenia una bandera a la mà i cada vegada que passaven per davant de l'emperador baixaven les banderes fins a prop de l'aigua. I la de Tirant la feien tocar a l'aigua. I això era senyal que el salvaven. I l'emperador, quan va veure això, que era nova per a ell i que mai havia vist, va estar molt content. Però encara va estar més content de la vinguda de Tirant. Volia refusar tants honors, però l'emperador li va dir: a casa meva no pot manar ningú sinó el que jo vulgui. Jo vull que siguis la tercera persona del meu imperi, ja que per la meva desaventura he perdut aquell que consolava la meva ànima. I com sia que jo no puc portar armes perquè sóc massa vell, i la meva filla, la infanta, no pot per la seva femenina condició, vull que siguis tu i no pas un altre el que porti les armes en l'enlloc. Aleshores, Tirant va acceptar el bastó de capità. Les trompetes començaren a sonar i publicaren per tota la ciutat que Tirant lo Blanc havia estat elegit capità major de gent d'armes i de justícia. L'emperador volia que Tirant anés a descansar, però ell va dir: Oh, my God.
va riure, i més perquè Tirant li va demanar llicència per anar a fer reverència a l'emperadriu i a l'infanta Carmesina. L'emperador el va prendre per la mà i el va portar a la cambra on eren les dames. La cambra era molt fosca perquè era costum d'aquelles regnes de tenir les finestres tancades mentre dura el dol, i aquest era el cas aleshores que tots ploraven la mort del primogènit. Per tant, quan Tirant fou presentat, l'emperadriu digué: que sigui benvingut. Però Tirant digué que havia de creure la paraula de l'emperador en dir-li que aquella fos la seva esposa, ja que els seus ulls no podien donar-li cap mena de fe. Aleshores, l'emperador manà que portessin una torxa encesa. Tirant veia una senyora amb un gran vel negre al cap que tota la cobria fins als peus. Tirant li apartà el vel i aparegué l'emperadriu. Ell li besà el peu i després la mà. Aleshores, Tirant va veure un llit amb cortines negres. Les va apartar i, asseguda al llit, hi va veure la més bella donzella del món. Era l'infanta Carmesina. D'aquella hora ençà, Tirant va ser pres d'amor. No bevia ni menjava, i tots els cavallers de la seva companyia pensaren que havia caigut malalt. També la infanta va dir a una de les seves dames: jo et dic que m'ha contestat més la vista de Tirant tot sol que la de tots els altres cavallers que he vist en el món. L'emperador va fer cridar a Tirant, i ell i tota la seva parentela es van aviar molt bé brocats i sedes i argenteria, i així aviats anaren al palau. L'emperador el va fer passar mentre la seva filla el pentinava i li va preguntar: L'emperador tingués temps de dir res, va replicar l'infant: Thank you.
cap de 15 dies de la vinguda de Tirant, arribaren totes les naus de l'emperador, carregades de gent, de blat i de cavalls. Tirant desitjava anar a deslliurar l'imperi grec de les mans dels turcs que l'havien envaït, però cada dia li augmentava el dolor que tenia perquè havia de deixar la princesa i no tenia atreviment de poder-li parlar de res que d'amor fos. Mentre així estava lluitant entre dos grans desigs, el ser lluny i el no moure's, va manar que li fessin dues banderes. L'una li va fer nudar tot de cadenats d'or sobre camp verd, perquè la paraula cadenat comença igual que carmesina, i d'aquesta manera la bandera parlaria per ell, i de com el lligaven i el tancaven, i va fer pintar un corb amb lletres llatines en torn de la bandera que deien «Segueix-me, corb, que et donaré cap de la meva o d'altri». I aquestes banderes van plaure molt a l'emperador i a totes les dames. Quan tot va estar per allà, Tirant es va anar a acomiadar de la princesa i li va donar un mirall molt galant tot dient-li. Pensant que admirar-lo, hi veuria alguna dama pintada, però només hi va veure la seva cara reflectada. Aleshores, va buscar una camisa bellament brodada perquè Tirant la portés damunt de la seva armadura, tal com era costum entre cavallers que anaven al combat portant sempre vestida una peça de roba que els havia donat una dama o una donzella com a penyora d'amor, i perquè els colortés en les hores de penes. I aquesta camisa era tota de fil de seda amb grans llistes vermelles, i a les llistes hi havia tot d'àncores brodades. Les mànigues eren tan llargues que tocaven a terra, però Tirant les va plegar fins a més de mig braç i les va lligar ben lligades amb un cordó d'or perquè no caiguessin. Quan la gent de l'imperi va veure tots aquells cavallers tan ben avillats, van esclatar joiosos. Yeah.
en arribar a prop d'un riu que s'anomena Transimeno, cadascuna part ordenar ses batalles. Tirant ordenar la seva d'aquesta manera. Tots els cavalls veu posar en tira i no passava més el cap de l'un que el de l'altre. I tots estaven en gran ordre. Les banderes de l'emperador estaven enmig i les dels barons de Sicília i de l'imperi a les bandes. I el capità anava d'un cap a l'altre pregant a la gent que tothom estigués en ordre, car si ho feia, ell els faria vencedors aquell dia. I el soldat ordenà la seva innumerable host i feu posar tota la seva gent en ordre. Els que portaven llances i pavesos posaren primer cent barrera. Després venien els ballesters i arquers. Després els cavalls, molt ben encobertats i amb grans plomalls. I els turcs venien al darrere de tot i tenien parades més de 400 bombardes. I així fou la batalla. Tirant digué als seus cavallers. I així mateix ho fou en moltes batalles de tal manera que l'imperi grec fou gairebé deslliurat dels cruels invasors. Aleshores, fou requerit a Constantinoble a presència de l'emperador que, ben assabentat del gran amor que li duia la seva filla Carmesina, va voler que s'esposessin i que Tirant esdevingués l'hereu del seu imperi. I aquest manament de l'emperador fou rebut amb gran joia i benevolència. Amb grans festes i convits,
i tirant es delia per acabar la conquesta de l'imperi i poder fruir per sempre més de la companyia de la dolça carmesina. Partir, doncs, altra vegada i recuperar tota la província de Blagall i tota la terra de Brina i tota la terra de Foixa i tota la terra de Bocina, amb moltes ciutats, castells i viles que tenien molta voluntat de tornar a l'imperi grec per la mala senyoria que tenien dels moros. I encara va prendre moltes altres terres que no recitem per no allargar-nos massa. Part de la representació. Té la paraula
director de l'escola, professor Pere Darder. Senyor rector, senyora Maria Campilla, professora de l'escola, senyor responsable, representants de l'Associació d'Amics de la Normal de la Generalitat de Catalunya, que s'han sumat al nostre acte, al qual els hi agraïm la seva presència, especialíssimament. Professors, alumnes, personal d'administració i servei. Cada curs presenta uns reptes i unes expectatives que, sens dubte, tenen a veure amb la tasca iniciada en cursos anteriors i que previsiblement marcaran els cursos posteriors. El curs actual no és una excepció. Els reptes més importants es mouen en aquests paràmetres. Vull referir-me breument a alguns d'ells. La creació d'una comissió presidida pel doctor Josep Font, vicerector d'Afers Acadèmics, que ha de concretar i posar les bases del funcionament i la creació d'aquesta nova facultat. La segona qüestió a la que em referiré és l'elaboració dels plans d'estudis. La direcció anterior ja va impulsar aquesta tasca i es va arribar a la concreció d'un marc general prou orientatiu, prou definit. Durant el curs passat hem seguit de prop l'evolució de les propostes del Consejo de Universidades per a concretar les directrius d'aquests estudis. Durant el curs actual, ja aprovades les directrius, ens toca arribar a la definició final dels estudis del nostre centre. Com és previsible, els canvis de cara a l'altre curs tindran font de repercussions en tots els estaments de l'escola. No vull fer un tractament dels altres temes que preocupen a l'escola com el que he fet amb aquests dos temes, però sí que vull enumerar-los. Temes que són importants de cara al curs que iniciem. Es tracta de la política de millora del professorat, de la participació en l'elaboració del nou model de finançament de centres i departaments, de la consolidació de les mesures per a garantir la qualitat de la docència, de l'establiment de noves relacions amb universitats de la Comunitat Europea, de l'impuls per incrementar les publicacions i la recerca interdisciplinària, i de l'esforç per millorar la situació del personal d'administració i serveis del nostre centre que realitza una tasca modèlica. Com sempre que es fan enumeracions, potser m'he deixat alguna que està prevista. Voldria acabar amb una reflexió final, molt vinculada al contingut de l'acte que estem celebrant en aquest moment, que potser és una reflexió que pot semblar poc pertinent, però que em sembla que com a mínim és de molta importància. Hem volgut que els actes d'inauguració del nou curs representessin un major coneixement de la nostra pròpia cultura. La commemoració del Tirant, l'inici del funcionament de la Mediateca i de la Biblioteca, que són fonts transmissores de cultura. I d'altra banda, som conscients que estem assistint a la nostra societat actual a una manca d'acceptació i fins i tot de rebuig violent entre cultures. Voldríem que tot l'esforç per conèixer la nostra pròpia cultura servís per aprofundir en les altres, per valorar-les, per respectar-les i viure una multiculturalitat harmoniosa i integradora. Creiem que seria un bon missatge d'inici de curs. Moltes gràcies. Magnífic senyor rector, il·lustríssim senyor vicerector, companys professors i estudiants, senyores i senyors. L'acte d'inauguració del curs acadèmic 91-92, dedicat al Tirant lo Blanc, amb la cantata que acabem de sentir i el comentari que se m'ha encarregat que preparés per aquesta ocasió, ha volgut homenatjar un, per dir-ho a la francesa, monument literari. L'Escola de Mestres de la Universitat Autònoma de Barcelona s'afegeix així als actes de commemoració dels 500 anys d'aparició d'una de les obres de narrativa més importants de l'Europa medieval, la millor novel·la europea del segle XV, segons Dámaso Alonso, i un dels valors més estables d'una borsa, la dels nostres clàssics, sotmesa encara, com poques de les que mereixen consideració, a fluctuacions, oblits i descobriments mediterrànics.
tal com indicava, i d'això ja fa 20 anys, Joaquim Moles a una cultura en crisi, quan es referia a aquesta condició, la d'haver de refer constantment el patrimoni, que afecta una història de la cultura amb els senyals no sempre prou fixats ni prou assentades socialment a través de les institucions pertinents. En el cas que ens ocupa, cal esperar que la celebració del 500è i la revisió de l'estat de la qüestió que ha suscitat hagi contribuït a una instal·lació més definitiva en el terreny dels lectors catalans que la que s'ha anat produint en la variada fortuna de la recepció de l'obra des dels anys 50 fins ara mateix, constreta, malgrat les brillants invitacions de vocació majoritària, com és ara la lletra de batalla per Tirant-lo Blanc de Vargas Llosa, gairebé a l'àmbit dels estudiosos i el de l'exportació. Amb aquesta confiança, doncs, passem per alt els debats sobre les darreres formes altrament ben lícites de màrqueting del producte Tirant, perquè sortosament l'existència de l'edició Prínceps, acabada d'imprimir a València el 20 de novembre de 1490 a l'impremta de Nicolau Spindler, i dels documents de contracte on es fan constar les parts contractants i el tiratge d'exemplars, ens evita d'entrar en atribucions peregrines i altres elucubracions dubtoses segons que darrerament s'estila. En aquest terreny, i per la controvèrsia sobre la intervenció de Martí Joan de Galba en el text de Martorell, remeto directament a l'escurs 6è de la darrera aportació de Martí de Riquer de l'any passat. Un llibre, per cert, representatiu del que pot fer-se i ha de fer-se per la socialització dels clàssics, en el qual l'autor revisa i actualitza amb punts de vista nous la seva imprescindible contribució al coneixement de l'obra i del món en què fou generada. Tornarem aviat, una mica més avall, a aquest món en què fou generada per a parlar una mica de la dualitat essencial que caracteritza el personatge Tirant i què ha volgut significar per al programa amb aquest títol escassament original, Tirant, l'heroi real. Una dualitat que deriva, és clar, de la condició del propi autor i que actua decisivament en el teixit de la novel·la, en la visió del món que hi destila i en el novedós producte genèric resultant. Perquè, és clar, bé, cal aquí triar un aspecte significatiu i del molt que s'ha dit i es pot dir posar l'accent en una cosa o altra. I sobretot perquè en la dilatada història de la recepció crítica, des de Don Marcelino a Rubió i Balaguer, de Dámaso Alonso a Marinesco, passant per la via anglesa, de Anne Whistle a Frank Pierce, aquest extrem, la dualitat, ha estat sempre, explícitament o no, la pedra de toc de tots els interrogants plantejats per la novel·la, des de i entorn dels angles més diversos. Una qüestió que ha decantat sovint en tant que explicita contrastos fonamentals des de l'expectativa d'allò que s'atribuiria al gènere de cavalleries, entre cometes, fins a l'estil, cap a les diferents formulacions variables segons l'escola crítica i el moment històric dels aspectes, entre cometes, realistes de l'obra. La primera denominació d'origen, el tòpic és inevitable i si hem de parlar d'això no penso estalviar-me'l, a Cervantes, quan li fa dir al mossèn Pedro Pérez del Quixot que el Tirant és el mejor libro del mundo. Aquesta asseveració, llargament recollida i que encapçala per posar un cas amb un flamant Best Book in the World, el cartell anunciador de Shoken Books per a la traducció anglesa de Rosenthal, és valorativa precisament a causa d'aquest aspecte que fusiona tècnica literària i representació del món. És el millor llibre del món, diu Cervantes, por su estilo, i perquè en ell comen los caballeros y duermen y mueren en sus camas y hacen testamento antes de su muerte, con estas cosas de que todos los demás libros de este género carecen. El viatge des d'aquí fins a les formulacions de novel·la cavalleresca, que denota un propòsit distintiu, evident pel que fa als gèneres de cavalleries. Novel·la moderna, novel·la històrica, militar, psicològica, amb tots els etcèteres resumits en la novel·la total de Vargas Llosa, és variat i apassionant i no podem, per suposat, entrar-hi ara. Però al capdavall, tot aquest viatge procedeix d'aquesta primera observació de la diferència amb los demás libros de este género, usualment tributaris de la tradició artúrica i dels seus epígons, les narracions fabuloses que caracteritzen els llibres de cavalleries. És a dir, d'una percepció que prové d'una percepció sobre el model novel·lístic que afecta, encara segle i mig després, en el moment de Cervantes, l'expectativa epocal sobre el gènere. Perquè, en efecte, el Tirant, los caballeros comen.
La narració consigna, per exemple, que entre els rituals d'abans de la batalla, l'estreno Guillem de Baroic no es descuida de menjar i el detall justificatiu no fa sinó reblar el clau. Per això que natura s'esforçàs un poc. I mengen també les dames, gràcies a Déu, i no pas poc. Només cal recordar la famosa col·lació de carmesina després del bany, en aquell episodi on Plaer de ma vida posa tirant en el llit de la princesa, a la part grega. Col·lació que fon d'un parell de perdius amb malvasia de càndia, he après una donzena d'ous amb sucre i amb canyella. I també dormen, o no dormen, i es lleven a mitjanit, encara que siguin emperadors, es lleven ells i criats i escuders i donzelles de la cort a córrer per passadissos darrere suposades rates, inventades per tapar en renous d'intrigues amoroses, i bescanvien plesanteries, i es refreden. Perquè fa fred o calor, el tirant, i perquè això, perquè fa fred o calor, perquè això és real, a la part anglesa esmorzen de beguda forta, per so com la terra és molt freda. I per això també, perquè fa calor l'imperi grec, sobretot si hom havia estat amb les finestres tancades, portava carmesina la roba descordada, mostrant en los pits dues pomes del paradís en el no menys famós episodi del fulminant enamorament de Tirant. Per tant, comen i duermen i després de dormir es lleven, tard si molt convé. Quan s'ha perdut molta sang després d'una batalla i les nafres no eren ben guarides les de Tirant a la part anglesa. O es lleven de mal humor o amb mal de cap, o en símptomes posamatoris, com li esdevé Estefania després d'haver concebit a Diafebus alguna cosa més que curiosos salvarans i permisos de la cinta amunt. En aquest cas, Plaer de ma vida la troba, i llegeixo la descripció com a mostra dels impagables usos lingüístics, vestida e per vestir, e asseita en terra, e les mans no li volien ajudar a lligar el capell. Tan estava de bona gana tota plena de lleixar un maestà, amb els ulls mig entelats, escassament hi podia veure. I també, o sobretot, los caballeros mueren en sus cames, i pel que fa a l'heroi, de mort ben poc heroica, per cert, com són poc heroics tots els mals menuts entre nafres de guerra i desordres menys gloriosos de que pateix Tirant, el qual, a més de trencar-se les cames saltant per finestres en episodis poc bèl·lics, almenys en el sentit immediat del terme, no té cap inconvenient a fer afirmacions com «Ui, tot el dia tinc gran dolor de ventrell», afirmació que mai Tristany i Lancelot haurien fet encara que haguessin tingut mal de ventrell, que no era mai el cas. Això sí, com en tot, sempre amb gran luxe de metges i rituals de cambra. I no entrem ja en el fet testamentari, paral·lel a totes les previsions de guanys i d'honors que apareixen combinades amb les majúscules de l'amor i de la guerra. Tirant i Diafebus pesant l'or de la cadena d'Estefania, Plaer de ma vida combinant per el matrimoni de Tirant en la persona de Carmesina, amor i corona, és a dir, matant dos ocells d'un sol tret, sense, però, que la dignitat intrínseca d'una i altra cosa perdin ni un punt, com ha notat Sagàs més a l'Enlleix. La profusió de detalls d'aquest tipus són ben presents en l'esfera cortesana, en la trama social i psicològica, però també en l'esfera militar. I recordem a propòsit d'això que Tirant no és un cavaller errant, lliurat de deliris banals, sinó un personatge que és instruït en la cavalleria per posar-se al servei de la cristiandat com a capità d'un exèrcit modern, que porta a terme en la ficció un ideal que era aleshores de plena actualitat, la presa de Constantinople, actual Istanbul, antigament Bizanç. La realitat possible en la ficció no es redueix així a l'àmbit de la vida privada, sinó que s'extén al comportament guerrer que atén també en la ficció, i més enllà dels combats personals preparatoris, per entendre'ns de la part anglesa, l'àmbit que avui anomenaríem polític, el de formació d'imperi, amb totes les llicències que es vulgui, que són moltes, militars i d'ocupació, com per exemple els bateigs massius d'infidels, 22.000 passen en un moment donat, un darrere l'altre. Amb totes les llicències, dèiem, les batalles es guanyen tant o més per aptea de guerres que per força d'armes, i conseqüentment el nostre protagonista no està dotat de cap capacitat sobrenatural, sinó que, com explica Diafebus i tothom ha notat, ha hagut de grans ventures perquè és molt destre en les armes i més té giny que no força. I la major virtut que té és que li dura molt l'alè, que si combat del matí al vespre i estiga tots temps armat, jamás se perd per alè.
La consideració aquesta estiga tots temps armats no és gens sobrera. Els arnesos dels cavallers, com vostès saben, pesaven molt. Ell mateix, el tirant, quan el rei de Sicília li prega que vagi en ajut de l'emperador de Constantinople contra el soldà i el gran turc, reconeix modestament que no pot fer per aquesta noble causa sinó tant com un home, tot i admetre, traient-se mèrit, que si de cas la seva bona fortuna en armes es deu, i el detall és encantador, al signe de naixement. Però, senyor, jo no puc fer sinó tant com un home. Açò notori és a Déu i al món. Per bé que la fortuna m'haja consentit, em si està d'amigable i pròspera amb la planeta de Mars en la qual jo nasqui. I m'ha volgut de victòria. Honor he estat i no convé a mi presumir més que la fortuna no m'ha donat. És clar, no podem multiplicar exemples. Quedi clar, però, que l'observació de Cervantes val per les dues esferes, la privada i la pública, el contrapunt esplèndid de les quals configura la composició de la novel·la. No podia ser d'altra manera, en tractar-se, perquè d'això bàsicament es tracta, de relatar les proeses d'un cavaller, i doncs d'algú en qui conviuen estretament els fets de l'amor i els de les armes, ja que, com se sap i com recorda l'emperador de Grècia, per cert, ja més se feu en l'homón negun bon fet d'armes si per amor no es fes. Com se sap, dèiem, entre d'altres coses, perquè tres segles i escaig de literatura ho prediquen. Un cavaller seria aquell que pogués dir, si convé en defensa pròpia, com és el cas de la cita que faig, «Mas domnes vais e cavallers de roc», però «dones beso i cavallers de roto», com va deixar dit d'ell mateix a finals del 12 el trobador Pell de Vidal, en una síntesi bon tros presumptuosa i un xic de versió lliure pel que fa al codi cortès. En el revival trobadoresc de la segona meitat del 15, i com ha assenyalat Alan Yates, la novel·la de Martorell és una demostració viva de com el codi de la cortesia, en tant que model, però en tot fins a cert punt operatiu, de comportament social, és encara el corol·lari ètic dels valors de la cavalleria. Amb tots els ressorts de desmitificació que es vulgui, els que diu Alan Yates i molts més, però principalment, i també els que articulen, un personatge al qual difícilment se li podria atribuir l'esmentat vers presumptuós en dones vais i cavallers de roc que hem esmentat abans, ja que, malgrat que el seu comportament projecta el reconeixement realista, és a dir, sexual, que la novel·la fa de les qüestions amoroses, resulta que Tirant, per dir-ho amb Vargas Llosa, en realitat és un tímid. Fins al punt que el lector podria dubtar seriosament, si no fos pels bons oficis de Plaer de ma vida i d'Estefania, del seu èxit amb Carmesina, ben entrebancat fins que vencé la batalla i per força d'armes entra en un castell, per seguir la metàfora militar que expressa perfectament la correlació íntima entre el camp de batalla i la cambra. El tipus de comportament que els personatges exhibeixen en els dos àmbits, el públic i el privat, expressa, així al meu entendre, tant la capacitat administrativa de les qualitats guerreres en el terreny de la cavalleria, com la sexualitat explícita dintre del marc de la cortesia. Una versió o una visió, diguem-ne provisionalment positivista, que permet la construcció d'un món complex amb personatges que no són d'una peça i amb un heroi que és alhora i al mateix temps un cavaller valerós i hipocondríac o un enamorat fogós però tímid. Un heroi a escala humana, correlatiu a la representació del món, que és un viatge constant en la novel·la entre la vida i allò que a Martorell li serveix per expressar-la: les formalitats coincidents de la cavalleria i de la cortesia. Perquè, és clar, ja s'ha dit molt, Martorell, per construir el seu món de ficció, parteix de la realitat o d'algunes formes de realitat i les interpreta. Observació que seria completament òbvia aplicada modernament al gènere novel·la, si no partíssim de l'expectativa epocal que apostrofa el de cavalleries al darrere de novel·la. Però la qüestió, pel que fa a l'ideal cavalleresc, és de quina manera en la realitat de Martorell, en la seva realitat, hi ha incorporat el mite o algunes formes de mite. I doncs, no tractant-se com no es tracta d'una paròdia,
Fins a quin punt les situacions versemblants de què parlàvem, els detalls irònics, els detalls quotidians, els efectes de desmitificació, tot allò, irònics o burlescos o com vulgueu, que contribueix a crear l'atmosfera de realisme, tot això s'insereix precisament en una perspectiva que vol mostrar d'una manera realista la potència i la seguretat dels mites mateixos com a guia oficial o ideal modèlic que una determinada societat poguera assumir. Clar, vist així, la representació de la realitat no resulta de la interferència entre els ideals cavallerescos i la vida quotidiana, sinó d'una combinació que aparentment situaria la vida en una excepció concreta, la dels límits reals, de la convenció i de la formalitat. La ficció novel·lística articula, doncs, la realitat i les formes de representació que la signifiquen i que en formen part. Quan dic que la signifiquen, és en tots els sentits, que l'omplen de significació, que l'expressen i que serveixen per interpretar-la. I això, perquè Tirant-lo Blanc és producte d'una mentalitat, la de Martorell, que no vol disgregar, separar el món dels models de món que sobre ell actuen, sinó integrar les dues coses en una de sola. Si em permeteu. Hem dit, més amunt, que tornaríem sobre la mentalitat des de la qual la novel·la va ser generada. Ara és el moment, potser, de tornar-hi una mica per mirar d'entendre aquest comerç entre vida i representació, entre realitat i mite, que explica la complexitat tant de l'obra com del propi personatge. És clar que el viatge fàcil pel que fa a l'autor i a la llum d'alguns signes com els que veiem, els detalls realistes, la vida quotidiana, és el d'atribuir-li a l'autor un esperit burgès i prosaic, una desorientació desafortunada que Riquet s'ha encarregat extensament de rebatre, tot subministrant sobre Martorell i el seu món una informació clau per comprendre processos personals i actituds literàries. Perquè Joanot Martorell no forma part, certament, d'aquella comunitat de poble que és lo plus benanant que poble del món, que viu en mill, se pus ordenadament en llur alberg, amb llurs mullers, en llurs fills, que poble que el món sia, segons s'havia consignat Montaner el primer quart del 14 en un rampell d'elogi de les classes mitjanes. Ni és un element productiu d'aquestes classes, com posem els bons i econòmicament profitosos mercaders tan lloats per eiximent i salvagiment de la cosa pública, ni té a veure tampoc amb els valors produïts per la mentalitat mercantilista, ni comparteix tan sols, o almenys en teoria, el gust per l'estil elegant que havia caracteritzat aquells que, com Bernat Metge, ventilaven les coses lletrejant. Tot el contrari. Joanot Martorell és un cavaller d'esperit aristocràtic i, com ha dit Riquet, de tarannà bregós, és a dir, propici a moure brega. Com demostren gran nombre d'episodis de la seva atzarosa vida, especialment aquells que han estat desvetllats pel seu epistolari cavalleresc Les lletres de batalla, publicades per Riquet. Martorell, com se sap, tingué conflictes amb diversos cavallers i per diferents causes, il·lustrats amb tota la parafernàlia de cartells de desaiximent, lletres de batalla, demandes de combats a ultrança, a mort, jutges, divises, condicions d'armament i altres rituals imprescindibles. Aquests conflictes, el desenvolupament dels quals podia durar anys, acostumaven a originar-se per qüestions personals, que atenyien gairebé sempre qüestions d'honor personal o familiar, principalment pel que fa als elements femenins de la família, com és el cas ben conegut de l'afer entre Martorell i el seu cosí segon, Joan de Montpalau, a causa de l'honor de la germana de l'escriptor, Damiata Martorell, honor que per cert va quedar irremissiblement perdut de tan ventilat entre cartells de desaiximent fixats per les parets de València i tota la resta. Martorell obre aquesta qüestió amb una lletra de requesta de batalla a ultrança. A tota ultrança, diu, mon cos contra el vostre, entre d'altres coses, perquè com diu a Montpalau en el transcurs d'aquesta molt dilatada correspondència, el cas no es pot debatre en paraules, amb la rectòrica, diu. Com que no es pot debatre amb la rectòrica, perquè la rectòrica, diu, no és acte que cavallers ni gentils homes pertanga, sinó a dones i a juristes, els quals en la ploma i en la llengua tenen tota llur defensió. Tenim aquí, d'una banda, una mostra dels atacs contra notaris i juristes. Riquet hi veu una conseqüència de dues actituds davant la vida molt característiques del 15. Les dels qui cerquen solucions legals i la dels qui cerquen solucions bregoses pels mateixos conflictes. La justificació del motiu no cal, tractant-se d'una qüestió d'honor, la ultrança està plenament justificada.
Notem això perquè Martorell, malgrat la seva proclivitat a les coses de les armes i molt especialment als rituals que comporten, que han estat il·lustrats per els parlaments que s'han fet a la cantata, tot el rodatge de banderes, de robes, etc., etc., refusarà un afer en Jaume Ripoll per injustificat i li suggerirà un propòsit d'utilitat per a les seves ganes de basar-se en armes, que vagi a servir el rei, que es troba combatent els seus rebels a Nàpols. No sé si ens és lícit de veure en la novel·la un reflex d'aquesta actitud en la distinció entre els torneigs i exhibicions de lluïment, és a dir, els sense prendre mal, i les lluites, les batalles i les guerres de propòsit definit. En tot cas, el que sí és evident en el tirant és la perfecta combinació de propòsits definits de servei a grans causes profitoses i d'utilitat històrica des del punt de vista de la cristiandat, naturalment, i és obvi, no en podia tenir d'altre, i d'ideals cavallerescos en termes d'obtenció de perpetual glòria entre els propis els estranys i la posteritat, especialment la posteritat. En tot cas, Martorell procurà per al seu heroi una iniciació, que és tota la part corresponent al Guillem de Baroi, que deixés les coses i els conceptes clars pel que fa a les atribucions de la cavalleria. I on tot sigui dit, qualsevol noció burgesa o prosaica és bandejada amb el mateix fervor amb què es desestima el quiet i poc profitós, notareu a la cita, personalment i socialment, viure horacià. Això ho veiem per boca, ni més ni menys, del mateix Guillem de Baroi en l'obot solemne que feu estant nefrat. I que diu: jo he ofert a la mia persona en perillosa conquesta e açò perquè eternament ma fama revisca, car estima morts lo jorn primer de llur naixença aquells qui en tenebres d'escura vida així callat ociós viure passen, que ens d'aquest món los implacables fats los transporten que a coneixença d'algú lo seu viure previnga, e sent menys que pedres o arbres, los quals, per útils propietats i suavitat de fruits delitosos, los vivins en gran estima colen. I aquells s'estima gloriosament vius, los quals, amb estrenuïtat d'ànimo, morint sense jamés poder morir, en segura vida, amb serenitat de gloriosa fama, eternament reviure. Aquesta contraposició entre aquells que considera morts el jorn primer, el dia primer que van néixer, perquè porten una quieta vida i per tant són menys útils que les fruites dels arbres, les quals els vivents cullen perquè tenen algun profit, i els altres, els que no només viuen en el seu moment, sinó que eternament reviuen, és a dir, el concepte de fama per la posteritat. Bé, tornem, però, al món des de la qual fou generada aquesta obra, perquè, és clar, Martorell no té l'exclusiva, ni molt menys, de l'admiració de la cavalleria. En un món, diríem més aviat en una classe social, ple de cavallers errants, pots cavallerescos, bregues per malvolences, cerimònies de passos d'armes i tot de personatges derivats d'aquests rituals, com són ara els jutges de camp, reis d'armes, sarals, forçavants, de la paraula francesa poursuivant, etc. Tot un món fet a imatge i semblança de la literatura. Els passos d'armes, per exemple, segons Riquet, la més vistosa i viril manifestació de la cavalleria del segle XV, són una imitació viva d'episodis descrits amb tot detall a les novel·les artúriques o dels cavallers de la Taula Rodona, des de les seves primeres manifestacions, el 12, als romans de Cretien de Troyes. Tot és reproduït igual en aquestes festes. Els mantenidors del pas, que l'havien de defensar dels cavallers aventurers, els capítols, les condicions de la defensa, que precisaven fins i tot el nombre de llances que havien de trencar-se entre un bàndol i l'altre, és a dir, entre els mantenidors que defensaven el pas i els cavallers aventurers que havien de passar-hi. I que eren divulgats totes aquestes condicions pels reis d'armes i pels serals per les corts. Se'n celebraren molts, el 15, amb denominacions que reflecteixen ben bé el to literari d'aquests jocs. El pas de l'arbre d'or, el pas de les pomes d'or, el pas de la dame sauvage, de la berger, el passo en rosso, etc. Això, és clar, eren festes esportives, elegants, fastuoses i sobretot fictícies, encara que com a conseqüència accidental sovint hi havia morts. A diferència d'altres manifestacions, com serien, per exemple, les bregues per malvolença, que eren motivades per l'odi entre cavallers que es decidien a ventilar les seves diferències a través de formes variades de la guerra privada.
El desaiximent és una d'aquestes formes i consisteix en la ruptura de fe entre dues persones o dos grups de persones que, en considerar-se agreujades, s'atorguen la facultat de damnificar-se o de fer-se mal mútuament a través, pel que sembla, de la destrucció de possessions, collites, molins, ramats, etc. El trencament de la pau era anunciat precisament a través d'aquests cartells de desaiximent, que van provocar unes formes verbals molt maques pel cas, que és desaixir-se de, es desaixien de, en el sentit de s'enfadaven amb. Totes aquestes coses, les esportives i les altres, suposaven una correspondència entre els adversaris i comptaven amb bibliografia legislativa i diguem-ne el que anomenaríem manuals d'usos, com el de Gabriel Torell, titulat En qual manera los cavallers se deuen escriure de batalla o ultrança i en desaiximents. Per la documentació conservada a Catalunya i València, i en menor proporció al Rosselló i a Mallorca, sabem els rituals de les baralles i els seus motius, que van des de l'honor als interessos, o deriven simplement de fets insòlids, com us diré. El 1450, Guerau de Castellbert es desaixí d'Eiximent Pérez Terenós perquè aquest havia dit que el nom de Bernat, segons l'exemple antic, i vulgarment parlant, té en si tres significats. So és grosser, orat i amb les cames tortes. Clar, xiroia afirmació, de fet, com comenta Riquer, que admet no saber exactament per què el cavaller Guerau, que es deia Guerau i no Bernat, s'enfuri tant. Bé, si ens hem entretingut una mica en aquestes coses, a banda de perquè són divertides, és per mostrar una realitat social que implica un viure novel·lesc. Els cavallers del 15, i Martorell també, imiten els herois de les seves lectures, especialment divulgats a través de les crucificacions que es van fer durant tot el 14 i el 15 del Lancelot i del Tristany, obres que tingueren un èxit extraordinari i la línia de les quals es troba la Maris de Gaula i nombrosos llibres de cavalleries castellans. El resultat és que al segle XV i ja d'abans hi ha cavallers reals, la biografia dels quals no és menys aventurera que si fos literària, com la del cavaller valencià Pere Massa, explicada per Riquer a Vida i aventures de Don Pere Massa, que acompanyà a Ramon de Perellós en el seu viatge a la cova de Sant Patrici, al llarg d'Er, al nord d'Irlanda, on fou adobat cavaller a la mateixa porta del purgatori, dins el qual figura que s'estava penant l'ànima del rei Joan I, mort el 96, el 1396. I tot això té a veure, encara que aquí no hi podem entrar, en la barreja de fonts literàries i reals que poden donar-se en la configuració del personatge tirant. Des de la controvertida qüestió del Gai de Bàrbic fins a Roger de Flor, cabdill dels Almogàvers en la realitat, ha esdevingut personatge literari a la Crònica de Muntaner, passant pel model viu el castellà o gallec Pedro Vázquez de Saavedra i pel contemporani cabdill romanès Janos Ulladí, que era Balac, per la qual cosa els textos l'anomenen Balacus o Balacus en B baixa o en B alta, d'on passar a Blanc i que explica el sobrenom de Lo Blanc. El que interessa, pel que venim dient, però, és que Martorell donà vida a un cavaller que començà aquest, com a personatge, comença com a cavaller errant i que és instruït segons prestigiosa doctrina que té en compte, per exemple, el llibre de l'Ordre de Cavalleria de Ramon Llull, i que té procedència noble, com s'escau a tot protagonista de narració medieval, salvant l'originalitat del Blanquerna, que ens proporciona el primer protagonista de sentència burgesa de la literatura europea. És a dir, ho diem això, que té o hagués pogut tenir tots els números per a ser un heroi de derivació artúrica, i és, en canvi, un heroi individualitzat i d'espècie nova. Arribats aquí, podríem pensar tant en unes formes de coincidència entre la novel·la i la mentalitat des de la qual fou generada, com en una espècie de fragmentació entre aquesta mentalitat i les formes artístiques que es donen per preservar-la en una societat altament canviant, és a dir, tots els gèneres derivats de la cavalleria, i el producte concret de Martorell, o podríem pensar també en una via pactista destinada a la perpetuació a través del canvi. És clar que les consideracions sobre allò que és propi d'un temps són molt perilloses en art i en literatura i obliguen molt sovint a fer allò tan incòmode de s'avançar el seu temps, vivint un altre temps, etc. A més, quin és el producte específic d'un temps o com es mesura qui va ser més del seu temps en l'ús de les ominoses circumstàncies de la mort de Joan I, en Ramon de Perellós amb el viatge al purgatori o en Joan I, perdó, o en Bernat Metge amb l'Usomni.
Tot això sempre és molt difícil. Potser Martorell no era segons com del seu temps, però des del punt de vista dels models que actuen fa 3 segles gairebé sobre la seva classe social és una altra cosa. Potser en efecte no vivia en el seu temps, però en la tardor de l'edat mitjana va ser tant del seu temps no viure en el seu temps. Bé, m'explicaré una mica, torno, i és que en tot cas, ja ho hem dit, Martorell no vol, aparentment, disgregar el món dels models de món que serveixen per representar-lo, només que aquesta representació té nivells diferents i està sotmesa a graus diferents d'implicació en l'acció i en els personatges. El grau més extern, al meu entendre, seria el d'aquells episodis on els elements de formalització de la cavalleria o de la cortesia apareixen amb una funció de marc ornamental, com per recordar la referència última i fictícia, on remetre allò que s'està descrivint com a real. Serien exemples d'això l'episodi on Tirant i l'emperador entren en una cambra, diu, i veuen això, una cambra molt ben emparamentada i tota a l'entorn estudiada de les següents amors, de Floris i de Blanches Flors, de Tisba i de Píramus, d'Eneas i de Dido, de Tristany i d'Isolda i de la reina Ginebra i de Lancelot i de molts altres, que totes els amors de molt subtil i artificial pintura eren devisats. O l'episodi, ja interpretat com a entremès, en què apareixen a la cort de Constantinople el rei Artús i la fada Morgana, una representació llegendària dins la representació cortesana. Però molt més sovint, és a dir, aquest seria el grau més extern dels cercles concèntrics, però molt més sovint, al Tirant la vida es confon amb les formes de la seva representació o és la representació mateixa. El gust per l'espectacle, pel cerimonial, pel ritual, no és un ornament, sinó allò que dona sentit als actes, allò que els justifica. No només per a les grans qüestions de la guerra o de l'amor, i doncs, respectivament, per les formes rituals de l'espectacle i del llenguatge. També la consciència del valor del ritual arriba a filtrar-se en qüestions menudes o a girar el seu sentit. Perquè és, per exemple, la consciència del valor del ritual allò que permet a Tirant salvar la situació en l'episodi de Felip i el pa, que recordo. Com vostès recordaran, Ricomana, que és la filla del rei de Sicília, està constantment a l'aguait de les inconveniències i posades de pota que fa Felip, que és el fill menor del rei de França, perquè vol provar si és digne de casar-se amb ella. Tirant n'és conscient i com que veu bé aquest matrimoni, procura anar salvant situacions compromeses. En un banquet, Felip, qui era molt ignorant i tingut en possessió de molt grosser, com s'escau a una ben fixada tradició literària de personatges francesos ridículs, comença a llescar el pa i en fa 12 llesques. Tirant, per tapar aquesta gran bajania impròpia d'un rei, posa a cada llesca un ducat d'or, les fa donar a 12 pobres i explica un costum instituït pel rei de França, una forma de ritual numèric basada en els 12 apòstols. Una forma de ritual que fins dia d'avui ho practiquen tots els que ixen de la casa de França. Amb això, naturalment, queda salvat l'honor de Felip, que no s'ha comportat com un taujà, sinó com un successor digne de la casa de França. Dic això perquè la confiança del personatge Tirant en la captació d'aquest valor per part del seu públic, els que són en el banquet, és paral·lela, per posar un exemple distanciat però només en el temps, a la confiança que tindria o que té l'autor de La vida provençal de Guillem de Berguedà quan diu «Epois l'auxis un peons», tot suposant que el públic destinatari ja extrauria del fet que aquest gran senyor fos mort per algú que anava a peu i no pas per un cavaller, les conseqüències del cas pel que fa un final galdós i impropi, resultant natural, si molt convé, d'una vida reprovable. Com ha estat assenyalat per Alan Yates en el seu estudi sobre l'ambigüitat de Tirant, la representació formalitzada o ritualitzada de la realitat arriba a produir contrastos violents entre l'espontaneïtat vital d'algunes d'aquestes escenes i la seva resolució. L'exemple de la sabata de Tirant que va parar a un lloc vedat de la princesa, clar, va dir va parar perquè recobreix el peu, evidentment, i que després és brodada sumptuosament amb joies per ser lluïda com a emblema pel, en aquest cas va ser atrevit, cavaller, en una festuosa cerimònia de torneig, és explicat en aquest sentit. L'objecte, la sabata, ha estat convertit
d'una representació d'un gest eròtic impulsiu en un símbol cortesà estilitzat, en un emblema similar a les proves que les dames donarien als cavallers perquè les portessin en una devisa. En l'origen, però, del ritual, de la cerimònia o de l'espectacle, hi ha la forma més potent de representació, és a dir, la literatura, gràcies a la qual perviuen i s'integren tots aquests codis, totes aquestes figuracions dels codis de la cavalleria i de la cortesia. La complexitat de la novel·la i la dualitat del personatge tirant és conseqüència de la interacció d'aquests dos nivells en la ficció, el real i el literari, que es fonen en una representació única. Per suposat que el comerç entre literatura i realitat no és nou en els gèneres cavallerescos o en els gèneres cortesos, per no recórrer a la debatuda qüestió de si darrere la cançó d'amor trobadoresca hi ha o no hi ha sentiments autèntics, podríem aduir que el plany de Guillem de Berguedà del 12 per la mort de Pons de Mataplana, en ell hi ha un dolor, un penediment i un desgreuge autèntics, formalitzats a través d'un codi genèric ben establert, o que al començament del 15, Jordi de Sant Jordi vehiculava en decasíl·labs i en termes cavallerescos la seva petició d'ajut urgent, tan urgent com que era la presó a Nàpols, el rei Alfons el Magnànim, son senyor natural, el poema conegut per presoner. Però no em volia referir ara a l'ús de models fixats, al plany com a model fixat, o el que sigui com a model fixat, per expressar qüestions reals, ni en la consideració que aquests models apareixen, evidentment, reclamats per i des d'unes realitats determinades. I clar, des d'aquí podríem arribar, com algú ha fet, a la interpretació peregrina que, com que al tirant apareixen el matrimonis secrets sense objecció moral, les bodes sordes, allò que quan passa Estefania arrossegant un dia feus i tirant cap a la cambra de la princesa, plaer de ma vida, diu, bodes sordes se celebren, eh? És a dir, matrimonis que no eren encara legalitzats. Com que apareix, deia, tot això sense objecció moral, algú ha pogut dir que la novel·la és una immensa lletra de defensa per la molt deshonorada de Mieta Martorell. No em referia a això, em referia, en canvi, a la visió original de l'autor, el qual, en muntar una ficció d'espècie nova sobre la base de la transacció contínua entre la vida i la literatura, accepta explícitament per a la representació del món la relació de mútua dependència de les dues coses. L'una sosté l'altra i el personatge tirant actua en conseqüència. Vist així, la interpretació dels signes se'ns torna encara més de rendiment múltiple. Per no moure's d'un exemple que esmentàvem abans, la timidesa de tirant en afers amatoris i la insistent preservació de la princesa, que, ja ho hem dit, estableix a la part grega i en benefici del tempo narratiu un paral·lelisme de conquesta entre el doble àmbit cavalleresc, l'amor i la guerra, alhora, com comentaven, ens humanitza el personatge, la lectura de l'Any Lleig, per exemple, posa de manifest tot el que el personatge té de negat pels afers de cor, i ens permet, a més, d'entrar en tot d'usos i costums que afectarien la lectura, diguem-ne, de retrat social de l'obra. Tot això és cert. És a dir, el que hem dit abans i totes aquestes lectures són certes i possibles. Però també aquest comportament de tirant és el reflex d'una convenció literària, la de la cortesia, que ha establert des dels trobadors clàssics la timidesa i la humilitat com a valors en l'aspiració amorosa. Uns valors que, com ha explicat René Nelly, no fan sinó traduir l'accés mateix del sentiment fins al punt que per a la majoria de trobadors occitans no hi ha veritable passió sense timidesa i sense l'actitud devota que caracteritza el vassallatge amorós envers la senyora, tal com les regles altament formalitzades de la cortesia exigeixen en la seva transposició al camp eròtic de les concepcions legals del feudalisme. Com pot haver també en la preservació de la princesa i barrejat en tot d'altres interessos unes formes particulars de sans-merci, ben pròpies del rol amatori que li pertoca i doncs una versió per a la norma personal i social d'una altra norma, la literària. La doble interpretació d'aquests signes ja és dins la pròpia novel·la. Allò mateix que indigna a plaer de ma vida, que el contrast de tirant entre els fets d'armes i els de cambra, diu, en les batalles no teniu temor de tots els homes del món, i així tremolau per la vista d'una sola donzella.
és interpretat per Carmesina com una mostra pròpia de cortesia i justificat pel mateix tirant en termes que recorden les proves de la fina amor occitana. E no penseu, donzella, diu tirant a ple de ma vida, que jo per sola t'amor ho deixi, més per l'extrem amor que s'altesa porta. E com ella serà certa que jo tan prop li sí he estat i que per amor s'ho he estat de no enojar-la, en major compte m'ho prendrà d'infinida amor. Així mateix, els retrets que aquest personatge molt perspicaç de Plaer de ma vida li fa a Tirant, quan sentint això el considera un negat de poc ànim, el personatge adueix. En el meu innocent desig no és pus sinó amb amor fer serveis en aquella de qui so he seré tant com la vida m'acompanyarà, tant com la vida que m'acompanyarà, que val tal com dir, que em retanyats en vostra valent cambra, pus vostre suí, e serai tant com visca, que havia dit, disposats a estimar fins a la mort, i com en ella d'una tradició idèntica, Jordi de Sant Jordi als Estrams. I faig notar, fins i tot, que la relació s'estén al decasíl·lab del final de frase, tant com la vida m'acompanyarà, pus vostre suí, e serai tant com visca. Aquest topoi, el de l'amor, el de morir per amor, que surt sempre, i que arriba a l'epitafi imaginari de Tirant ben contrastat amb la seva mort real, és un dels molts motius de l'amor cortès, presents en la novel·la i que, pouats en la norma, però ancorats en la realitat, reben també un tractament doble. Apareix, per exemple, la fidelitat incondicional, representada per la persecució infructuosa de la vida reposada, apareix el secret, que produeix un devessall de sobreentesos i de rèpliques agudes, apareix l'enamorament per fama, quan Diafebus fa creure a Carmesina, variant l'ordre real dels esdeveniments, que Tirant ha anat a Constantinople per sola fama, per veure i servir vostra majestat, i si guerres ni batalles se fan, tot serà per amor i per contemplació vostra. Com vostès saben, Tirant, de fet, va a Constantinople perquè l'emperador de Constantinople ha escrit cartes al rei de Sicília. Però Diafebus varia això. Com que, malgrat això, res no indica que Tirant no vulgui realment morir per amor, encara que després no en mori, i tot assenyala que es troba realment enamorat, encara que no sigui per fama, els nivells de lectura poden anar multiplicant-se, més encara si tenim en compte el que suma la dualitat d'usos lingüístics. Això és constant a tota la novel·la, trio un exemple, que és un comentari que fa Diafebus a la princesa, que serviria, com qui diu, per explicar tota la novel·la. Què diu? Diafebus vol comunicar-li a Carmesina que el tirant està per ella. I li diu, «E de la primera vista que de vostra altesa ha hagut, tant és lograt que té de vostra excel·lència que ha dat del cap en lo llit». Clar, a nivell superficial, semblaria que la formalització més alta es produeix a la primera part de la frase, repeteixo, «E de la primera vista que de vostra altesa ha hagut, tant és lograt que té de vostra excel·lència», segona part, «que ha dat del cap en lo llit». Quan, de fet, aquesta primera part de la frase només contrasta lingüísticament i intensifica el sentit de la segona d'un registre tan popular, «ha dat del cap en lo llit». Perquè la segona, sota aquesta aparença irònica i desaixida, amaga una altra forma, un topoi reconvertit o dit de l'única manera que Martorell creia aleshores que podia formular-se, el de la malaltia d'amor, de preclara ascendència ovidiana i provada tradició literària, des dels trobadors, que 3 segles i escaig abans havien començat a lamentar-se perquè estaven malalts d'amor o creien estar-ne, fins als del Dolce Stil Nuovo, i un topoi, a més, en la seva veritable essència original, perquè la malaltia d'amor és, sobretot, una privació de la intel·ligència i de la voluntat i una mudança d'allò que hom és en una altra cosa. En non avui de me poder ni no fui meus de l'orensai, quan l'aixei fent sus olls beser, mai més vaig tenir poder sobre mi, mai més va ser el que era quan em vaig mirar en els seus ulls, com diria Bernat de Ventabor al 12. És, per tant, una malaltia del cap. Diafebus la formula així, però Tirant, en la ficció, figura que la pateix realment. És a dir, per al lector, el topoi de la malaltia apareix en un ús individualitzat de la tradició literària que serveix per explicar, a través de la forma, una condició de sentiment, una realitat virtual, també. Així, el personatge de Tirant no és dual perquè representi un heroi de carnadura humana o un home de constitució heroica,
sinó perquè els seus dos aspectes, l'heroic i l'humà, estan sotmesos a una doble interpretació complementària, la de la realitat i la de les, formes, la de la vida i la de la literatura. I com a tal, opera a través d'uns codis que de vegades funcionen i de vegades no, o se'n refugia en aquests codis. I és interpretat de diferents maneres per diferents personatges, i avança, i recula, i no es troba, i vol i dol, o vol més que no pot. No exactament com tothom, però gairebé. Gràcies. D'una manera breu, voldria dir alguna cosa d'aquest acte d'inauguració del curs a l'Escola de Mestres Sant Cugat. Aquest curs 91-92 que encetem serà un curs important, tots ho són, però aquest serà un curs important per la universitat i per l'escola. Per què? Perquè, com ja ha dit el director i tots tenim present, serà probablement el curs en el qual haurem de culminar la reforma de la major part dels plans d'estudis, serà el curs en el qual haurem d'introduir algunes reordenacions de l'esquema institucional del qual n'ha de formar part aquesta Facultat de Ciències de l'Educació que proposarem al Consell Social i al Departament de constituir aquí la nostra universitat. Pot ser també important de cara a la revisió de l'estructura del professorat, que com sabeu és un assumpte que ens preocupa i que voldríem assimilar més a la situació real, que en comptes de seguir fidels a una normativa que l'experiència ha demostrat no ben adaptada a les necessitats. Per tant, des del punt de vista estrictament acadèmic, entrem en un període que s'hauran de prendre decisions d'una certa profunditat. També amb una perspectiva més global, és el curs en el qual aquesta universitat, per iniciativa també del Consell Social, elabora un pla estratègic que serà debatut i probablement aprovat, de la forma que sigui, durant la primavera. Tot això ens requereix un sobreesforç, l'esforç ordinari que implica la nostra activitat com a prestadors del servei públic de la docència universitària i de la investigació. No ens demanen, en aquests moments històrics, no ens demanen estrictament que prestem el servei, sinó que ens posem contínuament a renovar-lo, a canviar-ne les condicions, a canviar-ne els mètodes, a canviar-ne l'estructuració de la pròpia oferta. Em sembla que, tot i l'exigència que representa per tots nosaltres, que ens trobem ben preparats i que, en particular, l'escola es troba ben preparada i m'ho posen de manifest en un acte com el d'avui, tant la inauguració dels locals de la Mediateca i de la Biblioteca d'Aplicació, com l'actuació d'aquesta coral que és part del resultat que s'ha fet en aquesta escola al crear educadors, al produir educadors, com l'excel·lent, no solament per pel calat crític, sinó també per la amenitat en què l'ha pogut seguir gent que no som del ram, la lliçó de la professora Campillo. Per tots aquests indicis i d'altres que tinc, estic convençut que estem preparats. Estem preparats com a escola i estem preparats com a universitat per seguir fent institució, que és al fi al cap el que ens aplega aquí com a individus, com a persones. Una institució, he dit en una altra ocasió, és fonamentalment una memòria i un projecte, un record viu d'un treball acumulat i un projecte, una fantasia, ens deia en Quintana en la seva al·locució, que tots tenim. Em sembla que l'Escola de Mestres Sant Cugat és una part molt important tant de la memòria, però no solament de la memòria, sinó també del projecte de l'autònom. Un projecte que haurem, i acabo, que haurem d'anar definint i fent real amb tot l'instrumental dels cavallers, amb la retòrica, perquè nosaltres ens trobem professionalment molt amb aquesta panòplia, però també amb la brega. Desgraciadament doncs, hi ha moments de brega,
i finalment també amb aquesta aspiració a conquerir la nostra partícula carmesina, que probablement si no fos perquè ens queda algun residu d'això no seríem aquí, sinó que seríem potser en algun altre lloc d'aquesta societat tan complicada que és la nostra. Per tot això, doncs, em complau amb esperança, amb expectativa de que ens anirà bé amb la cooperació de tot el professorat, de tot el personal d'administració i serveis, el qual vull molt expressament expressar, molt explícit expressar l'agraïment de l'equip de govern i de tots els estudiants, que són un component essencial de la nostra activitat. Això, amb expectativa de que tot anirà bé, declaro obert el curs 91-92 a l'Escola de Mestres Sant Cugat. Moltes gràcies.